En tot cas, si això es posés en marxa, doncs caldria, en primer lloc, una voluntat política. Sense voluntat política no hi ha res a fer. I una segona condició prèvia és disposar de totes les capacitats existents. Això vol dir les capacitats de les institucions, però també les capacitats de la societat. Us havia preparat el mapa de l'euroregió, però això m'obliga a anar a la pàgina web de... No sé si val la pena ara, més o menys tothom ja sap de quines regions i quines comunitats autònomes estem parlant. De fet, està a la portada de l'exemplar que imagino tots teniu a les mans. Ja s'ha dit a grans trets què és l'euroregió. És un projecte de cooperació transfronterera, bàsicament, que va començar fa relativament poc. És una euroregió de l'última fornada. Té 14 milions d'habitants aproximadament i una superfície considerable, de uns 100.000 quilòmetres quadrats. No és poca cosa. Això representa ni més ni menys que el 17% de la població i el 14% del producte interior brut de França i Espanya al mateix temps. Una idea del seu pes específic. I és una de les, no 70, sinó que ja n'hem comptabilitzat 130 euroregions actualment existents. Déu-n'hi-do, no? Les euroregions que tenim. També s'ha dit abans, les euroregions no s'entenen si no és en el marc del procés d'integració europea, perquè la integració europea, tot i que no és en principi una integració territorial, seria una federació, sinó funcional, és evident que genera fenòmens d'integració als diferents nivells. I les euroregions n'és un exemple, perquè integració vol dir, entre altres coses, eliminació de les fronteres. Eliminació de les fronteres i reducció dels impactes que tenen les fronteres. És per això que, entre altres coses, hem aconseguit tenir un mercat interior que facilita la lliure circulació de moltes coses i de persones. Per què una euroregió Pirineus-Mediterrània? També s'ha esmentat abans la declaració fundacional i jo també he extret aquesta frase. L'euroregió què pretén fer? Doncs precisament això, trencar la frontera, anar més enllà, intentar articular un espai orientat, i es diu clarament, al desenvolupament sostenible. I s'insisteix, per si calia, que ha de ser respectuós amb el medi ambient. Aquest és un punt de partida. Les declaracions són simbòliques, però tenen el valor que tenen. Però hi ha tota una sèrie d'objectius, alguns dels quals també s'han esmentat anteriorment, tenen a veure amb la tecnologia, amb la innovació tecnològica, amb l'atracció de capitals, la connectivitat, és a dir, el transport, les infraestructures, el partenariat euromediterrani, és a dir, que l'euroregió, evidentment, intenta situar-se en el context real en el que es troba i treure partit de les seves potencialitats. Hi ha una sèrie d'objectius complementaris, la seva projecció en els diferents àmbits, estatals, europeu, internacional, desenvolupar aquesta euroregió universitària i científica de la qual es parla, ha fet alguns passos en aquest sentit, prestar, evidentment, faltaria més, atenció a la problemàtica transfronterera. Clar, fixeu-vos en les característiques d'aquesta euroregió. No és una euroregió de dues o tres o més regions estrictament veïnes a una banda i altra de la frontera. Estem parlant també de regions o equivalents que fins i tot són illes, les Illes Balears o Aragó, que no té cap connexió amb Llenguadoc del Rosselló, etc. És a dir, té una complexitat afegida que va més enllà estrictament del que és el fenomen transfronterer. És a dir, veient tot això, podem dir que a priori l'euroregió Pirineus-Mediterrània té la dimensió i la capacitat econòmica necessàries per poder competir en el marc de la Unió Europea amb altres territoris, amb altres euroregions, en l'àmbit, evidentment, del que entenem avui per la globalització, però per això ha d'aprofitar les sinergies, les complementaritats existents.
tot allò que pugui potenciar els objectius comuns. I aquests objectius, faltaria més, tenen implicacions de tota mena. Implicacions econòmiques molt importants, però també socials, es parla de cohesió social, i ambientals. I totes aquestes implicacions són o tenen un caràcter transversal, i això lliga directament amb el concepte de sostenibilitat, si entenem que la sostenibilitat integra medi ambient, economia i societat. Aleshores, com es pot